David Font, alcalde de Gironella, és el nou director del Centre d'Iniciatives per la Reinserció, el CIRE, de la Generalitat. Es tracta d'una empresa pública depenent de la Conselleria de Justícia, Drets i Memòria, encarregada de la formació ocupacional, del treball productiu dins dels centres penitenciaris i educatius de justícia juvenil i de la inserció sociolaboral de les persones internes que es troben complint l'última fase de la seva condemna. Amb aquest nomenament, Font torna a un càrrec de la Generalitat després del seu pas com a director de l'Agència Catalana de Turisme entre els anys 2018 i 2021. David Font Simón va néixer a Gironella l'any 1980. Economista de professió, va cursar la llicenciatura d'Administració i Direcció d'Empreses a la Universitat Politècnica de Catalunya. Va entrar en política com a regidor de Convergència i Unió i actualment és alcalde de la vila de Gironella des de l'any 2011. També va ser president del Consell Comarcal del Berguedà i de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà entre els anys 2015 i 2018.